Bona tarda. Gràcies per ser aquí, malgrat els temps convulsos que estem visquent. La gent s'està repartint per tot arreu. Però nosaltres continuarem fent l'apertura del curs 2017-2018 amb la conferència inaugural que ja va seguir en tradició. Ja fa uns quants anys que la fem. Veig cares conegudes, cares que no, potser és que ja em falla la memòria, però si és que hi ha algú que no ens coneix, ens presentarem. Qui són? Qui són aquests? A vegades un es pregunta, no? Doncs mira, jo ho acabo resumint en què som tres, en Sergi Pérez, l'Ester Llorà i qui us parla, en Jordi Colomer. Ens vam constituir com a associació cultural al Centre de Meditació de Vic. Ens podeu trobar al carrer Montserrat número 10, hi ha 2 pisos, on hi tenim diferents espais i sales. També hi tenim una mena de biblioteca, d'audioteca, de videoteca, amb què tot està relacionat amb el treball intern i pots agafar el que vulguis si ho tornes i a més no et cobren res, el qual vol dir que això també és important. I avui dia, com que resulta que si només estàs en un carrer i no estàs al lloc més i no estàs als medis, sembla ser que no existeixes, això és el que diuen, doncs també ens podeu trobar al Facebook. Què pretenem? Doncs des de fa 12 anys, poder una mica més, per camins diferents, impartim el que ens agrada anomenar eines pel despertar de la consciència. I com ho fem? Doncs mira, ens trobem un dia a la setmana, cada setmana, comencem a primers d'octubre fins a mitjans de juliol i fem una sessió que dura una hora i mitja, a vegades una hora i 3/4. I com ho tenim estructurat? Doncs ho tenim estructurat en 4 cursos i després hi ha altres grups que no paren i van treballant i aprofundeixen una mica amb això que en diguem el treball intern o el camí espiritual. També un dia a la setmana, els dilluns concretament, l'Ester Llorà imparteix 2 meditacions o 2 sessions de meditació i ella treballa diverses modalitats. Un dia al mes et fa meditacions en bols de quars, un altre et fa la meditació de lluna plena, un altre cantes mantra, un altre fas meditacions d'aquestes de sanació o bé de silenci. I són meditacions que són complementàries en aquests cursos que us estic explicant. I a més pels alumnes també són gratuïtes, que també estan bé. Això no priva que hi hagi persones que si només volen anar a meditar també hi poden assistir-hi. Després ja parlareu amb l'Ester. En el centre també com a activitat complementària hi fem Qigong i Tai Chi, que són modalitats que van molt ben relacionades pel treball interior i comptem amb la Núria Casajoana. Els divendres l'Ester també fa una activitat que en diu biodansa, que està completament relacionada amb això que en diguem el treball interior i ho complementa molt bé. El que passa és que ho fa amb una altra mirada. De biodansa en fan moltes i pensem que ho fa d'una manera molt pura i genuïna. Si algú hi vol anar-hi, pot anar-hi, podeu fer la primera sessió tranquil·lament i així veureu què fa. Dit això, i si ens centrem en el primer curs, que és per on comencem aquesta moguda o sosmoguda, us explico com ho fem. Tractem de fer grups que no siguin més nombrosos de 18 o 20 persones per afavorir el clima que considerem que això requereix. I a partir de la lectura d'un conte que us entreguem, doncs ens serveix de base perquè tothom qui vulgui, ningú està obligat a dir res, hi pugui dir la seva, i així anem endinsant-nos en el missatge i desgranant el que conté de coneixement relacionat amb el treball interior. Després
de manera molt paulatina, anem introduint les diferents tècniques de meditació i comencem amb uns 20 minutets perquè ningú no es cansi i anem fent. Els primers cursos els imparteix en Sergi Pérez. Moltes vegades, quan comentes amb gent que ve al centre, et diuen, és que a mi em pregunten, què feu allà? Què feu? Què feu? I a vegades la veritat és que no saps com explicar-ho, això. Jo penso que hi ha una explicació que és molt simple. Vine a una sessió, no detenim a ningú, encara. Vine a una sessió, prova-la, no et cobrarem res, encara que jo sempre dic que en una sessió no n'hi ha prou, perquè pots tenir un mal dia tu o algú més, no? Però vine i aleshores ho provaràs i seràs tu qui realment te n'adonaràs del que estàs fent. Si et va bé, bé, i si no, tan amics com sempre. Que no vull deixar-me res. Aquí als seients, si no us hi heu sentat al damunt, heu trobat 2 papers. Amb un heu vist que hi ha el títol de la conferència i t'explica que fem classes pràctiques i et diu els horaris que fem de primer curs, que en principi obrim 3 horaris diferents, però vull dir que si en un moment determinat hi hagués poc quòrum per fer-ne algun altre, estem oberts a parlar-ne. I a més hi ha els contactes del Sergi i de l'Ester i el correu electrònic i tal. Aquest amb un. I amb un altre seria el que hi ha el nom i cognoms, el telèfon de contacte, l'email o l'email, el correu electrònic, que el que jo us agrairia és que si l'escriviu ho féssiu en majúscules. Ja sé que tots els correus electrònics són en minúscules, però us asseguro que jo no els entenc. Si ho feu en majúscules, jo ja ho passaré a minúscules, si és que em toca de fer secretaria, i si no el que li toqui fer. I llavors, per marcar els dies que tu voldries venir. Si tens una suggerència per dir, jo a mi aquests dies no em van bé, però voldria venir i en suggereixo una altra, doncs l'apuntes. I si estàs interessat en qualsevol activitat d'aquestes que t'he dit o només en rebre informació, doncs aquí baix ho poses. Si ja saps una activitat també li pots posar, encara que nosaltres no t'ho facilitem. Tant si estàs convençut en dir, mira tu, jo com que ja he vingut decidit que algú m'ha portat per l'orella, m'ha dit vine, vindré, i ho apuntes, molt bé. Quan acabis, ho deixes a la taula d'allà darrere, que m'hi trobaràs a mi, i intentaré aclarir-te qualsevol dubte que tinguis, del que no parlo ara aquí. Però aquest, tant si el deixes com si no el deixes, emporta't a la casa junt amb aquest, que hi ha les adreces. En un moment determinat dius, ara no ho sé, i aleshores dius, ara on eren aquells i vés a saber, es fa feixuc. Això per una banda, teniu la informació i us ho podeu quedar. I per una altra, em fareu un gran favor a mi, perquè quan vosaltres us n'aneu, els que queden a terra els he de recollir. I gràcies. I ja us dic, qualsevol dubte que tingueu, jo estaré allà al fondo, quan acabi, l'Ester avui no la tenim, és fora, últimament sembla que ho fem exprés, per guardar-nos-la. Ara tocaria presentar això que es fa, no? Quan fas una conferència has de presentar el conferenciant, no? Però jo no ho faré. Per què? Doncs mira, perquè els que coneixeu en el Sergi Pérez, doncs ja el coneixeu, per tant, el que jo us digui no cal. Els que no el coneixeu, la meva presentació l'únic que faria seria limitar-lo o condicionar-vos a vosaltres i, a més, jo soc dels que estic plenament convençut que qualsevol presentació que es fa, la presentació no es fa més pel conferenciant que no pas per l'auditori. I us asseguro que en Sergi no necessita estímuls perquè el presentin, us ho ben asseguro. Això sí, us voldria fer un suggeriment, sempre només un suggeriment, però escolteu-lo amb orelles noves, amb orelles verges. Quan tregui algun tema tu no diguis no, això ja ho sé, ja sé de què va. No, escolta com si fos una cosa que et sona per primera vegada. Estic convençut que si ho feu així, avui tindreu com a mínim un full de ruta
pel gran viatge que pot ser el gran viatge de la nostra vida. Per tant, penso que val la pena i jo no m'estenc més, però això sí, jo us demanaria que li donguéssim un bon aplaudiment per encoratjar-lo i sortir aquí davant. Gràcies. Hola, se'm sent bé? Sí? Perfecte. Bueno, benvinguts i benvingudes a la conferència inaugural del centre de cada any, que això és un clàssic, ja és com una tradició això, cada any aquí com uns pepes vosaltres. Jo tinc la sensació a vegades que cada dia és el dia de la conferència, com el dia de la marmota, sabeu aquella pel·lícula del dia de la marmota? Em llevo i és el dia de la conferència, cada dia, és com una mena de cercle viciós que no s'acaba mai. Bueno, si us sembla, fem una mica la conferència, jo explicaré unes quantes coses, i m'agrada molt sempre al final deixar un torn de paraula, de preguntes, de reflexions conjuntes, llavors podeu intervenir, us passaran un micro al final, si algú vol dir alguna cosa, i podem reflexionar plegats. La conferència d'avui es diu El gran viatge, entre parèntesis, interior, perquè igual si no fiquem aquest parèntesis ens hagués vingut gent interessada, no sé, anar de viatge i aquestes coses, i a on recomaneu anar vosaltres, no? Per tant, hem ficat aquest parèntesis d'interior per donar a entendre que és un viatge especial, si més no. És un viatge tan especial que d'entrada és un viatge secret. Què vol dir secret? Vol dir que és un viatge que quan un el comença a fer, la resta del món no se n'entera que l'estàs fent. És una cosa molt íntima que passa només dins d'un mateix. I els altres no tenen per què enterar-se'n. A veure, a la llarga se n'acaben enterant. Per què? Perquè a mesura que un fa aquest viatge van passant coses. Hi ha certes transformacions internes que fa que algunes reaccions habituals que tenies abans canviïn. Clar, la gent se n'entera. Generalment la gent se n'entera perquè veuen que vius millor, generalment. Inclús pregunten, tu què has fet per viure d'aquesta manera? Llavors diu, avui he anat al centre. Llavors ve la parella, el fill, la mare... És espectacular. També m'agrada dir que és un viatge tan especial que només té un bitllet d'anada. No té bitllet de tornada. Per què? Perquè qui fa aquest viatge interior ni vol ni pot tornar. De fet, ja portem uns quants anys, com us explicava el Jordi, fent aquests cursos, i de tots aquests anys, jo sempre explico, i és una cosa que m'agrada explicar perquè dona molta confiança i seguretat a la gent que ho escolta, us puc assegurar que de moment, si mai algun dia passa també us ho explicaré, de moment no hi ha hagut encara ningú que m'hagi vingut i m'hagi dit, escolta tu, si ho arribo a saber, no faig aquest viatge, no faig aquest treball interior, i preferiria tirar enrere. Per tant, de moment encara no hi ha hagut ningú, per tant m'agrada dir que és un viatge d'anada i que quan un comença a fer aquest treball interior comença a transformar-se internament i llavors ja la volta enrere ja no és possible, que tampoc ve de gust, tampoc ve de gust. També dic que és un viatge que només pots entendre si el fas. És a dir, ara parlarem del viatge i segurament aquí coneixeu gent que us ha parlat d'aquest treball interior i coneixeu gent que el fa i us expliquen coses, però una cosa és explicar-te una cosa, altra cosa és viure-la. És com si jo me'n vaig, no sé, a Honolulu un dia i visc una sèrie d'experiències i llavors vinc aquí i us explico la meva experiència, amb entusiasme, amb passió, Honolulu, quina passada, no? Clar, jo, quan parlo de Honolulu, parlo des de l'experiència directa, però en canvi qui ho escolta sent a parlar de Honolulu, però no ha viscut, per tant mai és el mateix. Per tant, l'ideal per poder entendre, si algú té curiositat o interès per aquest viatge és viure'l i llançar-s'hi, a veure què passa. És un viatge interior que a mi m'agrada molt dir que està molt ben representat per una història, que és la història d'en Camilo. No sé si el coneixeu, en Camilo. Camilo és un senyor d'aquí de Rupit, que té una casa amb un jardinet, i un dia va tenir un somni en el qual ell va somiar que sota d'un pont molt bonic, molt famós, on hi va molt turisme, que hi ha a Cracòvia, just allà sota d'aquell pont, hi havia un tresor espectacular. I el tio, ni cort ni peresós, perdoneu, aquesta és nova,
Ni cor ni peresós, el tio diu, què carai? I si fos veritat el somni? A vegades hi ha somnis premonitoris, no? Somnis que dius, es complirà, no? Pues el tio va agafar, primer va mirar al Google, no? A veure si realment aquest pont existia, no fos cas que s'ho hagués imaginat ell, no? I va, sí, mira, aquest pont existeix, a més és conegut i és turístic, i el tio va agafar l'avió i se'n va anar cap a Cracòvia, a veure si, amb una pala, a veure si trobava aquest pont tan xulo per excavar sota, a veure si trobava aquest tresor que havia somiat. I el tio arriba allà, i sí, troba el pont, i mita'l, no? Però què passa? Que com que és un pont d'aquests molt turístics, hi havia un guàrdia que vigilava el pont, no? I el tio, en Camilo, diu, home, ara aquí, si em poso a excavar, aquest senyor em dirà alguna cosa, no? Què faig? Saps què li diré? Li explicaré, a veure si em deixa acabar, no? I va amb el guardià del pont i li explica, sabia català, el guardià, era un tio internacional, i li explica, diu, miri, li diré la veritat, vaig somiar l'altre dia que sota d'aquest pont hi havia un tresor molt xulo. M'imagino que no deu ser veritat, però li faria res que excavés aquí. I el guardià li va dir, mare de Déu, quin ximplet, que és vostè. Diu, miri, li explicaré. Jo ja fa anys que somio que en un lloc que es diu Rupit, que no sé on coi és, hi ha un tal Camilo, que no conec de res, que al jardí de casa seva té un tresor enterrat allà. I vostè creu que jo m'aniré a buscar aquest lloc, si estigués Rupit, vostè creu? Va, vagi-se'n a casa tranquil, no? En Camilo va fer, tate! Llavors el Camilo se'n va anar cap a casa seva, no? Va excavar el seu jardí de casa seva i efectivament hi havia un tresor amb esmeraldes i amb totes aquestes pedres precioses. És un conte molt bonic, no? Que al final et ve a dir que... Bé, et ve a dir moltes coses, però una de les coses que et ve a dir és que ens hem passat la vida buscant tresors a fora. Ens hem passat la vida buscant circumstàncies de vida que ens aportin felicitat. En Camilo va fer una cosa molt maca, que és fer un viatge de fora cap endintre per anar a buscar aquest tresor dins seu, de manera que, independentment del que visqués a fora, ell ja tingués el tresor a casa seva. És a dir, en Camilo es va adonar que la felicitat no està en un conjunt de circumstàncies molt boniques i molt idíl·liques, sinó que la felicitat està en uns estats interiors de plenitud, de qualitat, per poder viure qualsevol circumstància externa des d'aquest estat. Aquesta és, per mi, la metàfora. Anem a parlar una miqueta d'aquest viatge, va. Què ens motiva a fer aquest viatge interior? Home, jo diria que d'entrada ens motiva el mateix que qualsevol persona li pot motivar a fer qualsevol viatge a qualsevol lloc del món. Com pot ser, per exemple, descobrir llocs nous, escapar del tedi, de l'avorriment, de la rutina, de cada dia, de fer el mateix, no? Hi haurà qui et dirà, no, jo m'agrada molt viatjar perquè quan viatjo desconnecto, em desendollo, que jo em pregunto a vegades de què et desendolles, no? En tot cas, desendolles de tu mateix, no? I necessites distreure'n, no? Tot aquest merder que hi ha aquí dintre, però la gent generalment busca viatjar per aquests motius. I el viatge interior ve a ser el mateix. D'entrada, una persona que sent aquesta inquietud, aquest interès, aquest anhel per començar a fer aquest viatge interior, també vol descobrir llocs nous, però no llocs fora de si, sinó llocs nous dins d'ell. I a dins no hi ha llocs físics, hi ha estats. Per tant, un quan comença aquest viatge intueix que dins d'un mateix hi ha estats, llocs, millors, més bonics que el que ara estem vivint. Com si dins nostre hi hagués una casa preciosa de 4 pisos i la gent només estigués acostumada a viure als sòtanos. I ni tan sols conegués que hi ha altres pisos més a sobre. Però hi ha la intuïció de que la vida no pot ser només aquests pisos de sota on a vegades hi ha humitat i algun retot que es mou per allà. Ha d'haver-hi alguna més, ha d'haver-hi algun pis més amunt en el qual hi hagi més vista, més claror, on es respiri millor, on arribin aromes, etc. Per tant, un interès és en descobrir si realment dins meu hi ha estats millors, com si dins meu hi hagués una escaleta a la qual jo puc pujar i puc guanyar perspectiva, puc guanyar claredat, puc guanyar percepció, puc guanyar comprensió de l'experiència de vida i això m'aporta un benestar interior que fins ara no tenia. O també dèiem, la gent viatja per escapar de la rutina, aquí també, però no per escapar de la rutina del que fas cada dia, com aquells temps modernos, si ets en Charlotte, que estaves tot el dia allà, xuc. Per mi el problema no és la rutina física del que fas, per molt rutinària que sigui la teva vida i la teva feina.
Per mi el principal problema és la rutina psicològica. La repetició una i altra vegada dels mateixos pensaments de sempre, que generen les mateixes emocions de sempre, les mateixes reaccions de sempre. Per mi aquesta és una rutina molt més densa, feixuga i tediosa que no la rutina de la quotidianitat. És més, jo estic convençut de que si dins teu adquireixes certs estats interiors més profunds, encara que tu facis el mateix cada dia serà únic, com si allò fos el primer i últim dia que fas aquella cosa concreta. Per tant, el problema és més aquesta rutina, o també hi ha gent que dèiem viatge per desconnectar de la seva feina, doncs aquí més o menys també. El que passa que aquí, quan fas aquest viatge interior, no vols desconnectar d'una feina concreta, sinó que el que vols és desconnectar de tu mateix. És a dir, de l'io amb el qual ara mateix ens identifiquem, que és un tio bastant toston. No ens hem d'enganyar. Estem aquí identificats amb un personatge que és una mica pal, i que a vegades costa conviure amb un mateix. Què us he d'explicar? Per això, no ens enganyarem. Per això ens costa tant estar sols. Clar, perquè quan estàs sol estàs amb tu mateix. Llavors, clar, tu mateix no ets una companyia massa agradable, a vegades. Llavors, clar, sí, això sol passar. Però, esclar, igual que la vida real, quan vols viatjar, a vegades surten impediments, surten contrarietats, que no et deixen fer el viatge. Jo me'n recordo ja fa molts anys que em feia molta il·lusió anar a l'illa de Pasqua, sabeu, allà a Xile, que hi ha aquella illa al mig del Pacífic, que està deixada de la mà de Déu allà, i que hi ha els moais, aquelles estàtues tan boniques, que res, és una illa minúscula, que curiosament, no sé si ho sabíeu, té la pista d'aterratge més gran del món. Perquè sí, els de la NASA tenen aquella pista allà per aterrar les seves naus, que està al mig del Pacífic, i res, no es veu ni el mapa. I em feia molta il·lusió, i ho tenia més o menys tot lligat, i mira si devien ser tonteries, que ara ni me'n recordo, però van sortir uns quants impediments que em va fer replantejar anar-hi, i al final no vaig anar-hi, tu. I em va matricular. I ara és més complicat, és clar, amb família, és que la meva dona allà, amb nens petits, amb un gos, que ara tenim un gos nou, que és més complicat, agafar el gos cap a l'illa de Pasqua i tot plegat és una mica més complicat, Doncs, així com a la vida real, quan vull viatjar, hi ha impediments, en aquest viatge interior també a vegades comencen a sortir impediments o resistències, però clar, no són impediments externs, són impediments interns. Com per exemple, la por a lo desconegut. És a dir, ui, això fa tota la pinta de ser una secta. Jo aquí no. Fa molta por, això. Home, mira, m'agrada fer aquestes conferències una mica més multitudinàries, perquè aquí veig molta gent que ve al centre, i m'agrada això perquè aquí a la comarca ens coneixem tots, estem en família aquí pràcticament, i és bo perquè, clar, molta gent que no ens coneix arriba aquí, a veure què faran aquí, i comença a mirar, mira, el decant no sé què, el decant no sé quanto, mira, jo amb aquell el conec, i veus que són gent normal, que no porten túnica, ni que van amb pandereta, ni que estan il·luminats i van parlant així en plan Jesús, sinó que són gent normal i corrent com tots nosaltres, dona molta seguretat, i per això és interessant fer aquestes xerrades. Això és un impediment, la por, a sortir de la zona de confort, a lo conegut. Estem vivint en un vertedero, tots els respectes, interns, però ja ens està bé perquè és el vertedero conegut. Llavors, clar, abans de saber què hi haurà a fora, prefereixo el vertedero, sí. A vegades també la mandra també a vegades és un impediment, ja ho faré demà, i sempre hi ha un demà. I tenim 90 anys, allà que no ens aguantem els pets, ja ho faré demà, i llavors ja no pots ni moure't, ja ho faré demà. Però ja us asseguro una cosa, si ara vingués un mag amb una vareta màgica i ens toqués al cap de cadascú de nosaltres i ens permetés viure per un dia o per uns instants, és igual, com viuríem en un punt una mica més avançat d'aquest viatge interior, d'aquest camí interior, ja us asseguro que aquests impediments no s'aguantarien ni en pinces. Perquè és tal el guany que un pot adquirir d'això que quan un se n'adona d'aquests impediments fan riure, fan gràcia. És una mica, imagineu-vos, per exemple, un exemple, que ara no ens n'adonem, perquè tota la vida portem així, però imagineu per un moment que amb una vareta màgica algú ens pogués, si més no, apaivagar, baixar una mica el volum d'aquest locutor d'aquí al cap que tenim tots. Res, una miqueta, Ara tenim un tio aquí que no calla mai, ja ho sabeu, està tot el dia parlant i pensant-nos, Mira, m'ha fet, quin tio més guapo, això està bé, això està malament, si passa això, mare de la merda, que m'ha matriculat, mira, calla,
Calla perquè m'estàs pensant la vida, tio. Jo vull viure la vida, tinc aquí un tio, un locutor de ràdio que m'està explicant la vida. Cony, jo la vull viure, no vull que me l'expliquin. I estem pensant la vida. Vosaltres imagineu què seria, per un moment, baixar el volum d'aquest locutor? Us ha passat mai que esteu a casa tranquil·lament i sona una sirena d'aquestes de cotxe, no? D'aquestes alarmes, no? I s'ha estat tranquil a casa, allà gaudint del silenci, del pagat. I que desagradable, no? I al cap de 5 minutets de ni te n'enteres ja ho tens com integrat, no? És només quan para, que algú misericordiosament para la sirena, que dius, ai, quin descans. Però si ja portaves 4 minuts que ni te n'enteraves. Que nosaltres portem tota la vida amb aquesta sirena aquí dintre, que no ens n'enterem. Llavors, clar, t'imagines que poguéssim baixar ara? Bé, és que ens moriríem del susto. Tota la vida acostumats a la sireneta, no? Que de cop i volta això callés. Què és aquest silenci? No podríem suportar-ho. I no obstant, quin descans, no? Quin descans. Mira, se m'acaba la primera part de la xuleta. No sé per què m'ho faig, perquè llavors no acabo dient res del que surt d'aquí, però bueno. Dóna seguretat, això del paperell. És com si entre vosaltres i jo hi hagués una barrera, i una frontera, que entre mig de vosaltres tinc aquí el coneixement, que jo vaig ben preparat. I al final no acabes explicant res, bueno, alguna cosa sí. Mira, això ho explicarem. És una mica, a mi m'agrada molt el mite de la caverna de Plató, que segur que molts el coneixeu. I és ben bé això, és ben bé això. És a dir, hem viscut tota la vida amb un fangar, imagineu, un fangar tot ple de fang allà, i tu vivint a dintre del fangar, tot ple de fang, que el fang se't fica a les narius i no et deixa ni respirar, però com que sempre hi has viscut, tampoc te n'enteres, i vas per allà al fang, no? Què passaria si de cop i volta una persona pogués treure el caparró d'aquest fangar i respirar aire fresc? I dir, què és això? I llavors de cop i volta una altra vegada cap a dins del fang. No ho podria suportar, se n'adonaria que fins ara ha viscut en un fangar. El mateix passa amb nosaltres. El viatge interior et convida a guanyar punts de referència de nous estats interiors que ara no coneixes, i quan els comences a viure, que ara els detallarem una miqueta, quan els comences a viure, dius, però on havia viscut jo fins ara dins meu? On era? Com pot ser que jo visqués aquests estats i ni me n'adonés? Perquè el principal problema que tenim és aquest, que hem normalitzat aquests estats més densillos. Per tant, quan tu fas un viatge, tu surts d'algun lloc. I ara m'agradaria explicar una miqueta, metafòricament parlant, d'on sortim quan fem aquest viatge interior, que anem cap endintre. Jo diria que, i soc generós, i parlo en general, evidentment, sortim d'estats aberrants o desequilibrats, o no sé com dir, densos, complicats, no? Posarem uns quants exemples. La nostra ment, per exemple, que a part de fer molt soroll, si ens fixem en el contingut, veurem que està plagada de moltes idees que jo dono per sentades. Moltes d'aquestes idees que jo dono per sentades i que ni em plantejo, i que, a més, quan algú ve i em diu una cosa contrària a aquesta meva idea, m'emprenyo i intento argumentar el meu punt de vista i defensar-lo perquè jo tinc la raó, moltes d'aquestes idees i creences que tingui instal·lades al meu cap em fan patir horrors. Però no me n'adono, no me n'entero. N'hi ha de molt evidents, no? Imagineu-vos una persona que té una creença, jo n'hi dic errònia, perquè no és veritat, en la qual s'està repetint a si mateix, no serveixo per res, sóc un desastre, ningú m'estima, no arribaré mai enlloc, que bé estaria el món sense mi, Aquests pensaments, aquestes creences són errònies, no són certes, només me les crec jo. I estarem tots d'acord que aquests pensaments, aquestes creences em fan patir, em condueixen a un pou de patiment. Però n'hi ha de més subtils que també poblen la meva ment i que no me n'entero i que, a més, tots estaríem d'acord, pràcticament, però quan les analitzes una mica dius, però si això ens està portant molt patiment. Per exemple, hi ha una creença molt establerta, que és errònia, que ja ho deien les iaies, jo me'n recordo la meva iaia, que m'ho deia molt, diu, nen, en aquest món hem vingut a patir, hem vingut a patir aquí, No, home, això no és veritat. Hi ha moltes formes de patiment completament absurdes que ens podríem estalviar si fóssim capaços de no identificar-nos en segons quins pensaments interiors. Tenim el dret a no patir, que és diferent perquè no ho sabem, i estem identificats amb moltes formes de patiment que van soles, o una altra creença errònia, que content que estic de tenir, la gent que tinc al meu entorn, és que entre ells em fan tan feliç. Una altra creença errònia, estem arreglats si m'han de fer feliç els altres.
ja podem plegar, que estem a les seves mans, depenc d'ells. I com que inconscientment, a més ho sé, que aquell em fa feliç. Què penseu que faria? El deixaré marxar amb aquell o aquella? No, perquè té una cosa molt valuosa a les seves mans, té la meva felicitat, això genera relacions molt tòxiques, de dependència, d'aferrament, és que t'estimo tant, però deixa'm respirar. No, no et deixaré marxar, perquè et necessito. Per tant, la gent no et fa feliç, només tu et pots fer feliç a tu mateix, a través d'aquest viatge interior. Però aquesta creença hi és, el món m'ha de fer feliç, i tantes d'altres, no? Si estimes de debò, patiràs. Però què dius? L'amor i el patiment no tenen res a veure. Si pateixes és que no estimes. És que tinc molt gelos de tu, perquè t'estimo tant i no et vull perdre. No, què cony, tu no estimes, tu vols per tu. Però estimar no és això, estimar és estimar sense esperar res a canvi. I si aquella persona està millor sense tu, doncs, carinyo, bon viatge. Això no és normal, La possessivitat ve d'aquí. Què més? També, ara estem parlant, recordeu, d'on sortim en aquest viatge interior, de quins estats. També hi ha tonelades de pors absurdes acumulades a dins nostre, moltes que es basen en la imaginació. La por és una cosa molt natural. Què fa la por? T'està avisant de si hi ha algun perill per tu. Si ara aquí aparegués un lleó, què faríem tots? Cagats. Però aquesta por seria molt bona perquè ens permetria a tots posar-nos en moviment, adrenalina, la sang s'aniria cap a les extremitats i tots podríem fer virgueries, saltaríem uns per sobre els altres, faríem coses que llavors ho voldríem fer un dia sense el lleó i no podríem. Saltaríem i algú es penjaria d'aquest projector d'aquí, allà. Seria algo sèrio, això. Faríem castells per posar. Seria espectacular. Aquesta por ja està bé, però no hi ha lleons pel món normalment. Però jo els veig, són imaginaris. I aquestes pors estan dins meu, clar. Per exemple, una por molt típica, la por a parlar en públic. És acollonant, aquesta por, no? Què vols que et facin els altres? Bé, no sé, igual ho faig molt malament i em tireu rocs, i llavors, clar, llavors sí que tindré por i m'amagaré aquí darrere. Però no hi ha cap perill per la meva vida aquí. Per tant, aquest tipus, clar, tinc por de quedar malament. Ja són pàjares mentals, això, De què pensaran els altres de mi? Veig lleons on no n'hi ha. Si faré el ridícul, si em quedaré en blanc, si tinc la bragueta oberta i no me n'he enterat. Clar, són pors imaginàries, i això viu dins meu. Estem plens d'aquestes pors, estem plens de desitjos i expectatives que esperem que es compleixin i si no es compleixen generen frustració, que els altres em respectin, que m'ho mereixo, tinc tot el dret, exigeixo que els altres em respectin, per què? El respecte, jo diria que es guanya, no s'exigeix. Però no, m'han de respectar perquè jo no sé què, o tinc expectatives, no sé, que arribi el cap de setmana una cosa tan tonta i que faci bon temps per poder anar a la platja, i llavors plou i no cago en bé, la mare que va parir el temps. Però què és això? O espero tenir èxit a la meva vida, perquè si no tinc èxit no em sentiré realitzat, i les tonteries dius. Tu pots sentir-te realitzat independentment de que obtinguis uns resultats determinats d'una sèrie d'accions que tu fas. Només faltaria, tu et pots sentir realitzat pel que estàs fent a cada instant, si depens dels resultats estem arreglats. A més, uns resultats que, no sé si ho sabeu, ens han vengut la moto aquí. Sí, sabeu això? És a dir, ens han dit que és una persona d'èxit i que és una persona fracassada a la vida, i ens ho hem cregut. Ens l'han colat aquest, per l'esquadra, Ni el Messi ens fa aquest gol, és espectacular. I home, això ens ho han colat. Si jo fes la pregunta ara a la majoria de gent, escolta, qui creus que ha tingut més èxit a la vida? És a dir, aquell multimilionari que ha guanyat milions i milions, que ha fet una empresa amb milers d'empleats, que ha donat feina a milers de gent, o aquell pastor d'allà d'Andorra la Vella que està cuidant aquest ramat de cabres, què diria la gent? El pastor, no? El milionari. I igual llavors te'n vas allà i veus aquell que està guanyant tants milions que està fotent ansiolítics, antidepressius, que el tio està fatal, que el tio està sempre pendent de guanyar més i por que no li fotin la pasta, i està amb una curassa de que no veure-les venir, i aquell d'allà està tan tranquil·let cuidant les cabres. I la mar de feliç. Per tant, hem donat un significat a la paraula èxit molt curiós, no? Té èxit aquell que aconsegueix uns resultats que tots ens hem posat d'acord en què són els òptims. Però clar, quan no aconsegueixo aquests resultats, em frustro. Hi ha gent que viu frustrada tota la seva vida, perquè no sé, perquè volia ser president de l'Escala i ha arribat només a vocal. M'ho invento. Bé. També
partim d'un estat en el qual estem molt desconnectats del nostre moment, d'aquest instant present. Ja, els que em coneixeu ja ho heu sentit moltes vegades, jo sempre dic que generalment la gent està de cos present, perquè hi ha un cos, però la psique no hi és, està de parranda. Estic pelant patates allà, i la meva ment o la meva emoció encara està vinculada amb el passat, perquè no sé què, aquest dematí no sé què m'han dit, que m'he emprenyat i encara tinc un regust de ressentiment i de rancor, però que s'ha cregut, jo estic pelant patates, el cos està aquí, l'emoció està al passat, i el cap està pensant, ojalà no tingués que pelar les punyeteres patates i pogués anar a veure First Dates, que estan fent First Dates ara. Gran programa, per cert. Jo perquè tinc dona, però si no hi aniria. Far de riure, no? Far de riure. O sigui, l'emoció al passat, el cos al present, i el cap al futur. Estem completament desconnectats, tenim tota la ment cap aquí, l'emoció cap aquí, no hi ha una verticalitat, una unió interna. Estem en un estat de desequilibri profund. O, què us he d'explicar? La quantitat de tensions físiques que no venen perquè sí, és que estic molt estressat jo. Tinc una feina molt complicada. Sí, bueno, tot el que tu vulguis, però les tensions físiques no venen per si soles. Les tensions físiques venen perquè internament estem plegats de tensions internes, tensions emocionals, tensions mentals, que acaben reflexant-se amb aquest recipient que és el cos físic. O us penseu que les contractures apareixen per mala sort? Mira, estic contracturat, tinc una mala sort, Això pot passar a qualsevol. No, amb aquell que està relaxat, aquell pastor de cabres, no li passarà una contractura. No estarà allà així. No, estàs contracturat perquè estàs ple de tensions internes. Tenim una tensió interna al·lucinant, que es reflexa en una tensió en el cos brutal. Tenim tanta tensió que jo diria que estem fent la força necessària quan estem en repòs, com si haguéssim d'aixecar una pesa. Anem pel món. Deixa anar, no cal, deixa. Però com que no ens n'entenem perquè estem tan acostumats i hem normalitzat aquests estats tan aberrants, posem tot el dia tensos. Clar, aquesta tensió té unes conseqüències, a part de dolor, i d'haver d'anar a la farmàcia, fotre't els antiàlgics i aquestes històries, té moltes conseqüències. Com més tens estic, això no sé si ho sabeu, més velocitat té l'espiquer aquest d'aquí, el locutor. Sí, tensions musculars intenses equival a ment molt ràpida. Però imagineu-vos, i com més soroll, més estats emocionals exaltats. I per tant això és com una mena de cercle, i més tensions al mateix temps. Per tant, al final un dia fotem un pet, per sort, perquè el cos és molt savi, ens fotem malalts, llavors si hem de descansar no tenim energia ni per tensar-nos. Estem allà al llit així, no? Fas mala cara? Sí. En el fons hauríem de dir, que bé, el teu cos és savi, està descansant de tu. Clar, no et dona energia perquè facis el ximple. Llavors no pots fer el ximple, estàs així. No tens força ni per mirar la tele, ni per concentrar-te, ni llegir un llibre, no pots fer res, millor. El cos és savi. Conflictes permanents amb mi mateix, m'exigeixo més del que puc donar, no accepto els propis límits, em matxaco, em culpo. Algú d'aquí no coneix el que és la culpa? És un estat molt dens. Tothom se sent culpable, per qualsevol tonteria. En fi, resumint, podríem dir que aquest viatge interior sortim de Síria, o del Bronx, o de la mina, si fem més cap aquí, i volem anar a un lloc millor. Si tu dius a algú, tu estàs vivint a Síria, no? Tu t'agradaria anar a viure, no sé, a Florència? Tothom dirà que sí, no? Però això és així, si no estic exagerant, Jo penso que ara estem vivint en una Síria interna. El que passa és que no ho sabem. Com el Petit Príncep, no? El Petit Príncep és un llibre molt bonic, en el qual el Petit Príncep recordeu que fa un viatge molt bonic, un viatge metafòric de descoberta, en el qual passa per molts planetes i els va deixant enrere, aquells planetes. Ara recordo el planeta del vanitós, que té a veure amb la nostra supèrbia, tenim uns estats de supèrbia, d'orgull i d'autoimportància que donen gust, que fa que estiguem constantment pendents d'obtenir reconeixement dels altres, i si no ho obtenim ens emprenyem. Saps amb qui parles, tu? Una mica de respecte. És trist i cansat haver d'estar esperant i demanant el respecte, el reconeixement, l'aplaudiment, l'acceptació, la valoració positiva dels altres. És molt estressant, tot això. O el Petit Príncep, que també deixa enrere el planeta d'aquell que compta estrelles, és aquell que vol posseir-ho tot, possessivitat. Quin estrès, no? Quan jo tinc una cosa molt agafada, amb molta força perquè la posseeixo, perquè en el fons en depenc, la pregunta és qui té aquí? Jo a la cosa o la cosa a mi? Tot del que jo depenc, del que estic aferrat, que no puc viure sense allò,
em té pillat pels dallonses, em té agafat. En fi, ara no recordo més el Petit Príncep a quins planetes va, o els fanalers, molt bo, els fanalers, aquells que estan obrint els fanals, us recordeu, tot el dia, no? Obert, pagat, obert, van fent aquesta rutina. Això és un símbol molt maco de la nostra mecanicitat, som màquines reactives. És com si els altres tinguessin un comandament a distància que els hi permet activar-nos i fer que reaccionem, i ens canvien de canal constantment. Ets un tio molt ben parit, tu, clar, que bé, tens tota la raó del món, gràcies. Ets una mica desgraciat, tu, què t'has cregut? Ping, reacció. No puc estar tranquil, serè, deixant que un em digui que soc un capullo, per exemple. No, em rebel·lo internament, però és que igual té raó. Llavors em convindria i m'interessaria escoltar-lo, perquè igual m'adona que soc un capullo. I que faig tonteries. Llavors diria, doncs igual tens raó, gràcies, no sé. Però no, som reactius, no? Som com màquines reactives, no? Què més? I on em condueix aquest viatge? Ara hem dit d'on sortíem, i ara la qüestió és, i cap on em porta aquest viatge? La resposta tècnica, no sé si us serviria d'alguna cosa, seria de l'ego a l'essència, o de la part més superficial, més externa, del personatge que m'he creat, amb el que m'identifico, fins a la part més substancial, més profunda del meu espai interior, que hi és. Altra cosa que el conegui o no el conegui, però ser-hi hi és. Pas que ara ja estic desconnectat, no? Però, si som una mica més metafòrics, podríem dir que aquest viatge em condueix, en el fons, a això que dèiem abans, a veure coses maques, coses boniques, coses que ens atrauen. Quan jo viatjo, per exemple, a Florència, no vaig a veure les clavegueres de Florència, que no tindria cap mena de sentit. Vaig a veure les coses interessants, no? I per tant vaig a veure coses que ara no conegui que m'atrauen, o vaig a veure llocs que no he vist. Si vaig a Atenes aniré al Partenó, si vaig a Boston aniré, evidentment, al Boston Garden, no? Que és on juguen el Boston Celtics, no? És a dir, aniré a veure coses maques, boniques, no? Coses que no he vist. El viatge interior és el mateix. Anem a descobrir estats bonics, estats millors dels que coneixem, no? Perquè al final la vida, dèiem abans, no és tant el que tinc aquí davant. La vida al final és l'estat amb el que visc, el que tinc davant. Això és l'important. Un podria estar vivint, no sé, en una festa amargadíssim, per tant no hi hauria festa, la festa està aquí però jo no la visc, o un podria estar a la presó tan feliç i content, o pasturant cabres. Per tant, l'important és com jo visc la vida, no què està passant davant meu a la vida. Per això la pregunta és, si jo d'alguna manera, a través d'un viatge interior, pogués conquerir estats de plenitud, d'equilibri, de comprensió, d'empatia, etc., i ho portés sempre a la meva motxilla, és igual el que passés a davant, això aniria amb mi i no dependria de les circumstàncies canviants. Seria fantàstic. S'ha acabat la xuleta. Què més? Dèiem, aquest viatge em condueix del Bronx a Florència, per exemple, o de la mina a Pedralbes, no? I qui no vol això, no? Qui no vol, per exemple, deixar enrere les preocupacions, allò que em preocupo, aquelles pors absurdes dels i si passa, i si passa, i si passa, i em projecto imatges que potser mai passaran, però que ja les he vist com si estiguessin passant i que em fan patir horrors. Qui no vol deixar enrere les preocupacions i quedar-se només amb les ocupacions del que està passant i punt, d'allò que em puc ocupar o no? Qui no vol deixar enrere les expectatives que em porten a valorar la vida pel que vindrà o pel que jo vull que vingui? Deixar enrere això i quedar-nos amb la capacitat de viure l'experiència que tinc davant i que em permet valorar la vida pel que és, no pel que espero que sigui. Aquí és on hi ha la frustració. Quan jo estic vivint una circumstància i jo esperaria una cosa diferent, em frustro i no puc viure això de manera correcta, amb acceptació, amb comprensió, amb alegria d'estar vivint una cosa, sigui el que sigui. No, perquè jo voldria que la vida fos això. Estem comparant sempre el que tinc amb el que m'agradaria tenir. Clar, sempre surt perdent el que tinc, perquè som molt imaginatius, clar. Qui no vol deixar enrere les adversitats i problemes i que quedin només oportunitats de creixement? Qui no vol deixar enrere les pors inútils i que quedi només una profunda confiança en mi mateix per ser capaç d'adaptar-me i amollar-me a les circumstàncies canviants, siguin quines siguin? Moltes pors venen perquè no sé què viuré. Ai, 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 i si visc això? Ai, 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 i si visc això? Quan un guanya confiança en les seves capacitats, en si mateix, amb els recursos que té dins seu, és igual el que vingui, tot és un repte. I sé que tinc la capacitat d'adaptar-me, i ja ho viurem, i aquestes pors desapareixen. Qui no els agradaria deixar enrere el judici i el prejudici dels altres
perquè aparegués l'empatia i la comprensió de qui tinc davant. Quan jo estic jutjant algú, estic ficant un prejudici entre ell o ella i jo, i no em deixa tenir una relació natural, directa amb aquella persona, m'està condicionant la relació amb aquella persona. Si jo penso que una persona és tonta, aquesta idea preconcebuda, que només me la crec jo, o només la veig jo, m'està condicionant el que està fent aquella persona o està dient, i tot el que fa jo digui i diré, veus que és tonta. Per tant, m'està condicionant la relació amb els altres. Qui no li agradaria deixar enrere la queixa automàtica, que ens queixem per tot? La queixa és automàtica, no? Ens queixem per tot, per qualsevol tonteria, no? Vine quina merda de dia. Quina merda de dia? Però què dius, no? Condena, no sóc gaire calenta avui l'aigua. Encara no hi ha el dinar fet, encara no hi ha el sopar fet, me cago en Déu, no? Ostres, tu, anaves al bar i no tinc el diari que m'agrada a mi, i el Mundo Deportivo l'ha agafat aquest punyetero client del costat, me cago en Déu, ens queixem per tot. Qui no li agradaria canviar les queixes per un agraïment que prové d'una acceptació del que és? Qui no li agradaria deixar enrere l'aferrament cap als altres, la dependència dels altres, per poder aprendre i descobrir què és l'amor autèntic? L'ho dit abans, no? Del Bronx a Suïssa. La sensació que un té, a mesura que va avançant aquest viatge interior, és que un s'està desempallegant d'una cosa que pesa molt. Sabeu allò que, jo què sé, que vas un dia molt carregat, no? I has hagut de carregar una cosa en un lloc i arribes a casa i pots fer quin descans, no? Doncs això és el mateix. A la mesura en què anem cap a nosaltres, que anem traient capes de ceba de tot allò que no té a veure amb mi, perquè hi ha moltes coses que no tenen a veure amb mi, que no són essencials, i que van caient per si soles en la mesura en què jo simplement vaig cap endintre. Quan un es va desempallegant d'això, la sensació que té quan mira enrere el seu passat i diu «Uau, com podia viure amb aquella càrrega a sobre?» La sensació d'aquest viatge interior és que, mica en mica, tu et vas desempallegant, desprenent de pedres que pesen horrors, pedres que no estan a fora, precisament estan a dintre. I aquestes pedres, jo tan feixuc, es va substituint mica en mica per alguna molt més lleuger. Si es pot comparar alguna cosa, aquests estats més lleugers, els que et condueix a aquest viatge interior, podrien comparar-ho als estats d'un nen, el famós nen interior, que és el que d'alguna manera ara el tenim una miqueta presoner de tot aquest adult amb les seves tonteries que hem construït i que a mesura que hem anat creixent ens hem anat deixant enrere totes les capacitats d'aquest nen. Doncs això és una mica això, a la mesura que vas cap endintre recuperes la connexió, tornes a abraçar aquest nen interior que és dins nostre i amb aquesta abraçada d'aquest nen recuperes estats que li són propis, com per exemple la capacitat d'admirar-me de les coses, de sorprendre'm, avui no ens sorprèn res, estem de tornada de tot, la passió per la vida, veig els meus fills i s'apassionen pel que facin, siguin jugar amb la plastilina, siguin plorar, sigui queixar-se, sigui riure, viuen amb total passió allò que estan fent. Això ho hem perdut. Anem com autòmats, com zombis per la vida. Hem perdut la sensibilitat. No pot haver-hi passió per la vida si no tinc sensibilitat, si no sóc sensible a la vida. I no puc ser sensible a la vida si no m'admira i em sorprèn la vida. Ara no em sorprèn la vida perquè entre la vida i jo hi fotem aquest locutor que m'està explicant la pel·lícula de sempre, que he sentit 30.000 vegades, com si ara jo que us fiqués la mateixa pel·lícula 300 vegades seguides, i a l'agafar 300 diríeu, bueno, no, a l'agafar 2, ja diríeu, bueno, tu, ara canvia de pel·lícula, no? Doncs després de sentir 300 vegades aquest locutor que m'està parlant sempre, explicant el que tinc a davant, clar, la vida és un rotllo, no perquè la vida sigui un rotllo, el que és un rotllo és la meva relació amb la vida, aquesta relació mecànica dels mateixos pensaments de sempre, mateixes emocions de sempre en relació a la vida. El nen no ho té això, el nen encara no ha cristal·litzat dins seu tots aquests mecanismes, tot aquest speaker que li està explicant la vida, encara no ha arribat a aquest punt, ja arribarà, patiu, ja anirà venint. El nen té aquesta sensibilitat. Puc recuperar l'agraïment pel que tinc, la capacitat d'acceptar la flexibilitat i sobretot una cosa molt important que per mi dona aquest viatge interior, que això és impagable, que és un sentit més profund a l'experiència de vida. I això per mi no té preu, perquè ara mateix les persones, el sentit que li donem a la vida, generalment, és un sentit en relació al que ha de venir a la meva vida. La meva vida té sentit perquè ara vull que arribem a la independència. El problema serà quan la tinguem a veure què fem. I ara què faig? Ara ja no té sentit la meva vida, em puc morir. Em recordo el meu avi, pobre, que era molt del Barça, molt culer, i una vegada estaven jugant al Barça i al Madrid, recordeu, el 92, Barça 5, Madrid 0, gol d'en Romario, a veure si me'n recordaré, d'en Koeman de falta,
no sé si al final va fer un que no jugava, va jugar 5-0, i el meu avi me'n recordo que quan va veure aquell partit es va emocionar, va aixecar-se i va dir ara ja em puc morir, ara ja em puc morir. Jo pensava, hòstia, no cal, no? No cal. El sentit de la vida, que guanya el Barça una Champions, que em donguin una feina, que aconsegueixi molt reconeixement de la resta, aconsegueixi crear un imperi, formar una família, i tots són sentits que tenen a veure amb coses que han de passar. Però això et dona un sentit global de l'experiència de vida, independentment dels teus objectius de vida, que estan tots molt bé. Està molt bé que guanyi el Barça i que facis una empresa i tu el que tu vulguis, però això et dona un sentit molt més global que t'acompanya a cada instant, perquè és un sentit que té a veure amb el teu procés de creixement i que et permet aprofitar totes les circumstàncies de vida per créixer. Acabes convertint la vida en una escola. I llavors la vida és magnífica. La vida és una merda quan l'únic que faig a la vida és esperar l'hora del pati, que és el que feia jo a l'Escorial. A l'Escorial, m'avorria molt en tot el que feia, llavors què feia? Esperava l'hora del pati. I quan feia mates, física, química, això era un toston, no? I clar, m'ho passava fatal, no? Jo tenia una tècnica, jo soc molt surrealista, llavors m'avorria tant que tenia un paper, jo què sé, física, no? Llavors començava i apuntava un paper 60. I anava mirant el Casio, tenia un Casio d'aquells, un rellotge Casio, i anava apuntant, mira, ha passat un minut, 59, 58, us ho prometo, jo em passava la classe així, allò no m'interessava gens, no? És que anem per la vida, anem per la vida esperant que arribi l'hora del pati, aquell moment que ens agrada, el moment xulo de la feina, el moment del cafè, el moment del cap de setmana que poder desconnectar, el moment del polvo de la nit, grande, el moment de les vacances d'estiu, el moment de no sé què, de la jubilació, hi ha gent que ja espera als 50 anys la jubilació, i acabes donant un sentit de la teva vida, quan em jubili, llavors sí que seré feliç. Però molta gent es mor. Sí, no, és veritat. Té una explicació, que ara no ve el cas. No ve el cas. Però això et dona un sentit que sempre hi és, perquè si jo aconseguís convertir la vida en una escola, m'és igual el que faci a la vida. Què toca ara mates? Que bé mates, a veure què aprenem. Què toca ara física? Que bé física, a veure què aprenem. Què toca ara? Que bé, no? O és que has d'anar a pencar no sé on i t'has de... que bé, no? Tu, que t'han de cantar les 40 allà, a veure. A veure com ho visc, És molt maco, perquè tu vas veient les teves reaccions, és com una doble vida, no? El mateix d'abans, que abans a dins teu passaven coses automàtiques, ara vius coses i dins teu passen coses que ara comences a veure, perquè el viatge interior és començar a veure dins teu. I tu passes pipa. Mira el que has pensat d'aquest ara. És molt maca la vida d'aquesta manera. Bé, aquest viatge que us estic explicant no és nou, no és una moda ara que hagi sortit New Age, no? Això són coses New Age, això del treball interior, l'espiritualitat, això ja passarà. Hosti, si passa l'hem fotut del pal. Sí, jo no vull imaginar-me un món en el qual no hi hagi cap tipus d'inquietud interior que faci la gent buscar l'essencial, no ho vull imaginar. De fet, sempre ha existit, per fortuna. Aquest viatge ja ha estat explicat des de fa segles, no? Per exemple, amb la famosa Odissea d'Homer, el viatge d'Ulisses, cap a Ítaca. El tio passa les 1001 històries, 1001 vicissituds, tot aprenentatges que són necessaris perquè un dia arribi a Ítaca. No pot arribar a Ítaca, a casa seva, sense aquests aprenentatges. I allà l'espera Penèlope, que és la seva muller, la reina Penèlope, per mi símbol de lo espiritual, de lo essencial, de lo sublim, de lo subtil, d'aquesta bellesa en mayúscules, de lo que anhelem, en definitiva, el que estem buscant. Hem fet un viatge, més cap aquí, El petit príncep, que és una història que a mi personalment m'agrada molt, o, jo què sé, el viatge al centre de la Terra d'en Juli Verne, que té unes connotacions filosòfiques extraordinàries, que al final per mi té a veure amb un viatge que té a veure amb anar a l'interior de la teva terra interior, o més cap aquí encara, més modern, al cine hi ha una pel·lícula molt xula, que segur que l'heu vist molta gent, que és el show de Truman, que és un tio que li fan com un gran hermano, i ell no ho sap, però des que és petit. Llavors li munten un plató enorme, que és un poble, el tio no ha sortit mai d'aquell poble, i li munten allà una vida artificial. I el tio no se n'entera. Tot el món el veu, com des que neix, la primera comunió, no sé què, fins que és gran, no? Que inclús la seva dona, que és una actriu, que tots són actors al voltant, hasta fan publicitat per la tele, que ell no se n'entera, no? Diu, mira, carinyo, he comprat aquesta marca de tomàquets no sé què.
Clar, el tio no se n'entera que ho estan filmant, no? Però clar, tothom el veu, no? I al final el tio, aquesta vida artificial i irreal, se'n cansa, el tio intueix que hi ha una vida millor i decideix emprendre un viatge per sortir d'aquesta vida artificial i mecànica. I aconsegueix, al final se n'entera que és un plató i al final s'escapa cap a la llibertat. Jo diria que aquest viatge interior si condueix a algun lloc és a la llibertat. Llibertat de què? Del personatge que t'has creat, de l'ego, d'aquesta mecanicitat, d'aquest speaker, i poder viure una vida més autèntica vinculada a la teva essència. Per tant, no és d'avui, ni d'ahir, fa molt temps d'aquest viatge. Jo diria que aquest viatge ha existit des que hi ha ésser humà. Perquè l'ésser humà té una dimensió espiritual o profunda, això no cal que us ho cregueu, considereu. Tothom té una dimensió profunda espiritual. I per tant, mentre jo no m'hi vinculi i no m'hi connecti, hi haurà una part de mi que estarà desconnectada. I per tant estaré incomplet i insatisfet. Una cosa que no he explicat i que dic ara és que, per mi, la principal motivació a fer aquest viatge interior és que estic insatisfet i estic tan cansat de no trobar alguna cosa substancial aquí que al final tan cansat dic, bueno, aquí no hi ha res, tu. I si vaig cap aquí? Per tant, la insatisfacció, per mi, és el principal motor de començar aquest viatge interior. Llavors, quan vas a fer un viatge, t'has d'emportar un mapa, no? Perquè si vas sense mapa, potser vols anar, no sé, a Rupit i acabes a Girona. No d'allò, no? Llavors, els mapes què fan? T'orienten, és a dir, et donen una orientació, et donen una guia. Què vol dir això en relació al viatge interior? Home, doncs aquí és molt interessant de poder comptar amb el consell, amb la guia d'algú que ha fet o està fent, perquè això penso que és un viatge que no té final, penso, no sé si el té ja ens el trobarem, no ho sé, jo no l'he pas trobat, és un viatge que tu vas fent i és maco veure com, a mesura que tu vas fent, vas comprenent coses, vas vivint experiències i quan hi ha gent que comença a fer aquest viatge, pots compartir amb aquesta persona el que tu estàs vivint. Ell ha de fer el seu viatge, tu no pots viatjar per ell, no pots caminar per ell, però pots compartir amb aquella persona el que jo m'he trobat al meu viatge interior. Mira, jo he anat per aquí, m'he trobat això, he anat per allà, m'he trobat això altre, i per mi aquest és el mapa, no? És a dir, l'orientació d'algú que està fent el mateix que estàs fent tu i que potser porta 3 o 4 passos més endavant que tu. Per mi aquest és el mapa. Deixeu-me donar-vos 4 consells molt breus que us permetran discernir quins mapes són útils de quins mapes són inútils. Perquè mapes de viatges interiors n'hi ha molts. Vosaltres sortiu i trobareu 30.000 informacions, 30.000 formacions, 30.000 coses. I no estic pas fent propaganda de la nostra. Estic simplement donant-vos informació perquè sigueu capaços de discernir, i penso que és de sentit comú el que explicaré, el que és un mapa útil d'un mapa potser no tan útil. Primer consell. Desconfieu molt de tots aquells mapes que et diuen que només hi ha una manera d'arribar al centre de la Terra. Jo diria que els mapes útils t'ensenyen tot el contrari, t'ensenyen que hi ha moltes vies d'anar cap endintre i que de fet és bo que sigui així, perquè depèn de la persona, li ressonarà més una via o una altra. Potser jo estic proposant una via d'autoconeixement, que esteu aquí sentats i algú està dient, vaja pal, això no m'interessa ni mica. Doncs està molt bé, no passa absolutament res. Però sabeu que el viatge segueix existint i segueixen havent-hi altres vies. I igual, la via que us proposo jo no us ressona, però igual us ressona aquella. Això sí. Per tant, pretendre que només hi ha una via i que jo tinc la veritat absoluta i que només si em segueixes a mi arribaràs a bon port és una miqueta, no sé com us ho diria, una miqueta endiosamiento. Desconfieu també molt, segona recomanació, dels mapes que et conviden a creure cegament en uns coneixements determinats. T'has de creure el que jo t'explico perquè això és veritat. I jo t'estic explicant què has de pensar. Els bons mapes no et diuen mai què has de pensar. Els bons mapes t'orienten i et guien perquè aprenguis a pensar per tu mateix, en base a la teva experiència directa, i no l'experiència d'un altre tio o tia. Per tant, els bons mapes són aquells que et diran no et creguis res del que t'explicarem aquí. Comprova. Jo et donaré eines de viatge. Viatja tu i constata. Però no et creguis les meves paraules, perquè si no et convertiràs en un creient. I la creença cega condueix massa sovint al fanatisme, i el fanatisme bàsicament és el símptoma més evident de desorientació i confusió. Què més? Va, més consells. Ja acabo, No queda gaire, Tercer consell. Desconfieu molt d'aquells mapes que separen la gent en bons i dolents, fidels, infidels, etc.
Sí, en aquest món no hi ha bons ni dolents, és un punt de vista. Jo penso que no hi ha persones bones ni persones dolentes. Això és una classificació que tots fem. I curiosament, fixeu-vos que ens hem passat tota la nostra vida convençuts de que nosaltres som els bons i que els altres són els dolents. No estareu tan il·lusos de pensar, suposo, que els altres diuen no, jo sóc el dolent i tu ets el bo, tens raó. No, aquí tothom està convençut de que té la raó i de que les coses les fa ben fetes i a més amb una moral i convençut de que jo sóc un tio molt ben parit. Per tant, aquí no hi ha persones bones ni dolentes, jo diria que hi ha persones que fan el que poden. Tots fem el que podem, no? I aquesta classificació és una miqueta absurda, no? Per tant, aquells mapes que et diuen divideix entre bons i dolents i si fas el que et diem nosaltres seràs dels bons i si no seràs dels dolents, això és tonteria. Això l'únic que fa és generar dependències i generar culpa si no segueixes aquell camí i tot aquest camí interior el que fa és desempallegar-te i descarregar-te de tonteries, com sentiments de culpa i històries d'aquestes rares que, no us hauré de dir, ja ho veieu, les nostres estimades religions, per mi, malinterpretacions en general de missatges molt profunds, ens han fet creure, és a dir, ens han aportat molt més sentiment de culpa que no pas una proposta de camí interior seriós. Els mapes útils sempre et descarreguen, és un bon símptoma. Si jo començo a fer un camí interior i cada vegada estic més carregat de tonteries i de pors i de mandangues i d'emprenyamentes i d'odis i veig els altres com cada vegada més diferents de mi, és un bon símptoma aquest. És un mal símptoma. El bon símptoma és que cada vegada veig la gent més propera a mi. Me'ls sento més meus, em reconec més amb ells, perquè amplio la mirada i veig que jo no sóc diferent d'aquella persona, que jo sóc exactament igual que aquella persona. Això vol dir que estic ampliant la comprensió. Però a mi què m'uneix amb en Rajoy? Res! Més del que us penseu, no us ho creieu, per això. Quarta i última recomanació per discernir si un mapa és útil o és inútil. Desconfieu de mapes que et plantegen aquest viatge interior com una obligació i que si no el fas no et salvaràs. També sabem de què parlo, no? Suposo. Això és una opció de vida, això no és obligatori per ningú, no està bé ni malament fer això, és una opció de vida. Hi ha gent que necessita fer-ho perquè està fins als pebrots de com viu fins ara, doncs molt bé. Hi ha gent que no necessita fer-ho perquè ja va fent, ja està bé, doncs em sembla molt bé. No passa res si no es fa això, és una opció de vida com una altra. És més, nosaltres convidem a la gent que aquest camí interior, aquest viatge interior, es faci amb bon humor i sense massa pressions d'on hem d'arribar. És que no sabem on hem d'arribar, seria un hipòcrita, és que hem d'anar ràpid perquè hem d'arribar no sé on, no sé, hem d'arribar, jo vaig fent. Jo l'únic que sé és que avui he vist millor que ahir i comparteixo amb vosaltres aquest viatge interior, però no sé on arribarem, si és que arribem a algun lloc, no ho sé, però estic millor. I això és el que compartim, però no hi ha cap pressa. Pot ser un camí de vida tranquil·lament, un camí de vida que estaria molt bé fent bon humor. És molt important desenvolupar el bon humor. De fet, es desenvolupa sol a mesura que anem fent el viatge interior. Perquè, clar, a mesura que vas al viatge interior vas cap endintre i comences a veure des de dintre el personatge amb el qual t'identificaves, que és ridícul i fa molt riure. Fem molt riure, no sé vosaltres, però jo em foto un fart de riure a mi mateix, constantment. Per tant, és un camí interior, que l'ideal és gaudir-ne pel que és el camí interior, no per on hem d'arribar. Us imagineu quin estrès, que hem d'arribar, és que m'he d'il·luminar. És que sí, és que he d'arribar a activar tots els xakres i només llavors desenvoluparé els poders, no sé, què dius? Gaudeix d'aquest moment, no? Però és que ara estic malament. Bueno, doncs gaudeix del que estàs ara, del que estàs fent ara, de la teva potencialitat, de veure dia a dia el teu procés de transformació, de veure que això que ara en dius límit, això que ara en dius mancança, això que ara en dius mal rotllo, és la matèria prima a partir de la qual podràs desenvolupar el teu or, és el fang del qual naixerà la flor de lotus, és necessari el fang. No hi ha res dolent dins meu ara, només hi ha mecanismes, hi ha programes psicològics una mica densos, com dèiem abans, però no són ni bons ni dolents. Fan la seva funció. Què més? Clar, quan anem de viatge també busquem vehicles, no? Vehicles amb els quals fer el viatge. Anem amb avió, a vegades anem amb cotxe, a vegades amb patinet, a vegades amb bicicleta, etcètera, no? Bueno, amb patinet no ho sé. Un viatge amb patinet potser ens cansaríem molt, no? Home, allò que hi ha ara, no? Heu vist allò que hi ha ara? Allò és xulo, eh? Jo em sembla que em fotria de lloros amb allò. Tinc molt bon equilibri i segur que pujo allà i cap a terra. Llavors, quan anem de viatge, anem amb vehicles. En el centre de meditació de Vic t'ensenyem el funcionament d'uns quants d'aquests vehicles, els que nosaltres pensem que a través d'una didàctica et poden
conduir cap a aquest viatge interior de manera progressiva. Quins vehicles us proposem? Bé, no ve el cas, us els citaré només, no? Però jo entenc que al centre el que fem és donar-vos un multienfoc. No us donem només una eina de treball, us en donem moltes, perquè cada eina de treball fa com un xoc a la vostra consciència que permet activar-la. Treballem la relaxació conscient per començar a relaxar el cos i fruit d'aquesta relaxació del cos també anem alliberant-nos de tensions internes. També treballem l'autoobservació, que és una eina molt xula que et permet descobrir-te en tots els sentits i adonar-te de qui realment ets i veure que qui ara creus que ets, no ets. El record de si, que et permet treballar la presència i aprendre a viure això que en diem el moment present, que tant es diu, no? Viu-la aquí ara, no? Tothom ho diu, viu-la aquí ara, no? Però la gent no té mal entès, això, La gent ho entén com una mena de carpe diem, sexe, drogues i rock and roll, aprofita el temps intensament. I quan tu vius intensament, no estàs vivint el moment present, estàs vivint intensament, però no estàs vivint el moment present. El moment present és una altra història, és viure l'estat, el moment que tens aquí, des del teu espai interior. Que la teva atenció estigui enfocada en el que és. Això és viure el moment present. Ho aprenem a fer amb el record de si, aprenem a meditar. La meditació, jo al·lucino perquè hi ha gent que té una idea preconcebuda molt errònia de la meditació. La meditació no és més que un entreno per llavors poder aplicar aquests estats de més presència, de més capacitat d'adonar-me a la vida quotidiana. La meditació és el dia de l'entreno, el dia a dia és el dia del partit. Per tant, la meditació no és l'objectiu de la meditació, aïllar-me de la vida per estar la mar de vella al meu raconet de casa, el meu incens, la meva espalmeta, la meva musiqueta. Oh, que bé que estic, mira quina pau, mira quina pau. Clar, així és qualsevol, no? Música amb incens, amb coixinets, amb penumbra, allà, tocant l'arpa, no? Clar, això és fantàstic, no? Aquí qualsevol hi arriba. I llavors surt de la meditació, oh, quina pau interior. Surto, i en el meu cas, el gos s'acaba de fotre una caca allà, l'altre que el nen allà, hem d'anar a banyar els nens, no sé què, on és aquell equilibri? No, això no és meditar, meditar no és aïllar-te del món, és aprendre a viure millor, amb més equilibri a la vida quotidiana. També expliquem coses que tenen a veure amb nosaltres, amb la vida, per aprendre a reflexionar, idees que ens permeten donar voltes a les coses, algunes una mica dures, no us enganyaré, En aquest camí interior també a vegades hi ha sacsejades, però que són necessàries sentir-les per reqüestionar-nos, reformular-nos coses. Per tant, amb aquest multienfoc, amb tots aquests vehicles que us proposem, anem avançant en aquest viatge interior. Per anar acabant, quan anem de viatge, també a vegades ens fan avisos, no? Ens donen com indicacions, la gent que ha anat de viatge abans que nosaltres ens fan indicacions, no? No sé, si algú ha anat a Colòmbia i tu hi vas i li dius, segurament et dirà, home, vigila, si vas a Colòmbia no surtis segons quines hores ni per segons quins puestos, ves pels itineraris coneguts, no? O si vas a Moscou, que això em va fer molta gràcia la vegada que hi vaig anar jo, un em va dir, si mai agafes un taxi, com es diu allò, em surt, lluita pel preu, no? Em surt la paraula, regateja, gràcies, regateja, perquè ells et fotran un preu molt alt. Clar, si no m'ho haguessin explicat, jo hagués arribat allà i quan val això? Vale, doncs té. No? I tu regatejaves, no? I al final arribaves a un preu molt més econòmic, no? Són indicadors que la gent et dona, no? Jo només us faré un parell d'indicacions, un parell d'avisos, de consells en relació a aquest viatge interior, si us fa gràcia i teniu interès en fer-lo. Deixeu-me aconsellar-vos que no us feu massa projeccions d'on us conduirà aquest viatge interior, no ho sabeu, perquè és un viatge interior cap a lo desconegut. Per tant, si ara comenceu, si aquest viatge interior m'aportarà no sé què, m'aportarà no sé quantos, esteu pensant on us portarà, però no ho esteu vivint. Jo si hagués hagut de dir com estaria vivint avui internament fa uns anys, on m'hauria conduït aquest viatge interior fa uns anys, no ho hagués entès. Per tant, no us feu projeccions, és a dir, aneu caminant, ja veureu on us porta. Dius també que és un camí interior, un viatge interior que no deixa indiferent, que sacseja, que remou, que pot ser que porti crisis internes, per una senzilla raó, perquè jo fins ara estic identificat amb un personatge, i quan començo a mirar endins i veig que no sóc aquest personatge, llavors qui sóc? Un bon símptoma és que algú em digui, estic fet un lío. Abans ja ho estaves fet un lío, perquè t'havies format una falsa seguretat o sensació de seguretat, i ara estàs descobrint que no saps ni qui ets. I això és molt bon símptoma. Per tant, és un camí que porta certes remogudes, pot haver inclús crisis d'identitat, crisis internes.
És un viatge que no aporta pau. Vaig a fer meditació, que estic la mar de bé, i m'alineo els xacres, i arribo allà inspirat, i una pau interna. Bueno, això és una part del treball, però aquest treball et porta motius per a la revolució. Et remou, et fa veure l'ombra, et fa veure tot el que ara t'ancla o t'encalla amb aquesta vida mecànica. Dius, ja n'hi ha prou! Jo no vull això, jo vull una altra cosa! Motius per a la revolució. No t'aporta pau interior d'entrada, t'aporta una percepció de la teva vida interna que no tenies abans i que et fa adonar que dins teu hi ha molts quartos que no coneixies i que quan has obert la porta has vist que hi havia una miqueta de brutícia i hi havia unes ganes boges de començar a netejar i de començar a posar ordre. Per tot això, i acabo, us convidem a fer-lo. Us convidem amb tota la bona intenció del món i us convidem a fer-ho perquè nosaltres l'estem fent i veiem el que ens aporta. Seria un mal parit si us convidés a fer una cosa que no veig que porta llocs adequats o bons. Per tant, us convidem a fer-lo, no tingueu por, el guany és incalculable, el guany no és més que aprendre a viure de debò, començar a viure la vida i deixar de pensar la vida que dèiem abans, començar a viure la vida i no que la vida ens visqui, etc. Per tant, el guany és incalculable. Al centre estarem al vostre costat, si així ho voleu, i recordeu que allò que més respecte, més por ens fa, sovint és allò que més ens emociona. Per tant, benvinguts i benvingudes al gran viatge interior. I moltes gràcies. Sí.